Ui. Hola, bona tarda. Mira que no volem pagar. Bueno, li tinc que recordar que ha entrat vostè en una autopista de peatge per pròpia voluntat, Sí. que si no paga li tindrem que posar una devolució. Sí. Bueno, fas el que hagis de fer. A veure, segon, li pren les dades? Sí. Ah, mira la matrícula. El DNI no li donaràs, no? No, no tinc per què donar-li. Ja no s'ha estranyat, Aquí, això és que ja ho fa molta gent. Molt bé, vinga, bona tarda. Com arribi de molt el pa amb nata.